Fons negre. Hem tornat. Lletres vermelles. Les parts de vídeo amb filtre ataronjat vermellós. Vas dir que volies la mà de la meva filla. Aquí la tens. Obre-la si no tens por. Lletres després de cada campanada. I aquest octubre... Passeja pels passadissos d'un museu abandonat i vigila que no t'atrapi la cabra macabra. Ah, els contes d'en Ritchie. Davant meu va aparèixer un munt d'aigua, on hi nedava un tauró que em va mossegar el coll. Ens hem tornat bojos. Fa tanta calor que m'enamoro d'una planta. M'agrada una planta, és un amor no correspost. La planta no vol saber res de mi. Baixo la muntanya tot trist. Especial Halloween! Una vegada hi havia una noia que va morir jove en una carretera. La seva ànima, però, va quedar-se a la terra. I castanyada! Avui, quan he anat al bosc a buscar castanyes, he vist una serp. Estrena el 2 d'octubre. No us ho perdeu.